Hola a totes i a tots, vaig a fer un petit tutorial d'iniciació a l'aquarel·la per petició d'alguns alumnes que volen començar amb aquesta tècnica a l'estiu, a casa seva, solets, quien dijo miedo. I bueno, per tal d'il·lustrar una miqueta com es comença en aquesta tècnica, doncs vaig a fer aquest tutorial. El primer que necessitem, a part d'aquarel·les, pincell, aigua, seria una superfície com aquesta, una superfície rígida, una fusta o un cartró que sigui dur, per poder fixar el paper que anem a fer servir. He agafat una resta de paper que està una mica d'aquella manera, però per fer la demostració ja és suficient. Fixarem el paper a la superfície amb cinta de carrocero, que és això d'aquí. Aquesta cinta una miqueta de color cru, tirant a groc, que es fa servir per preparar les superfícies que es van a pintar quan anem a pintar una paret de casa. Doncs amb aquesta cinta el que farem serà fixar el paper a la fusta o al cartró. Si el que volem fer és un dibuix figuratiu o realista i necessitem un dibuix previ, recomano primer fer el dibuix i després fixar el paper, perquè sigui més pràctic de treballar. Però com ara el que farem serà una demostració de diferents tipus d'aplicació a l'aquarel·la, doncs no vaig a fer un dibuix previ i ho vaig a fixar directament. Doncs agafem la cinta. Aquesta cinta és una cinta que es pot trencar o tallar amb les mans sense tisora. Aneu en compte que no us emboliqui i hem de tallar unes mides que ens cobreixin tot el llarg. Jo ja començo malament, ja m'ha quedat curt, així que el que faré serà aprofitar aquest tros per fer aquesta banda d'aquí. Es tracta de posar el paper com si fos un marc, deixant uns 5 mil·límetres per cada costat. Intenteu que la mida que deixeu sigui regular a tot arreu, perquè després, quan ho retirem, aquí on està la cinta de paper no queda pintura i queda un marge blanc. Aleshores, si l'hem fet d'una manera irregular, quedarà lleig. Fixem aquí totes les bandes. Un cop el tenim ben fixat, agafarem un pinzell i mullarem amb aigua tot el paper. Això ho farem perquè la primera vegada que es mulla amb aigua el paper d'aquarel·la s'abomba, s'arruga. I si la primera vegada que mullem el paper l'estem mullant ja amb aigua, amb aquarel·la, amb color, el color s'acumularà a les zones més baixes d'aquestes arrugues. Per això, si mullem primer només amb aigua, aquesta acumulació d'aigua no ens deixarà taques. I després, quan tornem a mullar ja amb aquarel·la, ja no es tornarà a arrugar. Aleshores, agafem aigua i amb un pinzell més aviat gruixut mullem ben mullada tota la superfície. És molt important a l'aquarel·la que tots els materials que fem servir estiguin nets, que les mans les tinguem rentades, perquè a les mans tenim greixos que si toquem el paper amb aquests greixos, després el que farà serà rebutjar l'aigua i rebutjar la pintura. Jo aquí he agafat un paper que ja porta dies per aquí donant voltes i segurament em trobarem algun problema. Però si em trobo amb algun problema també em va bé per explicar quin ha estat l'error. Mullem tot bé. Estic fent servir aquest pinzell que vaig comprar a AliExpress, que agafa molta càrrega d'aigua i per a aquarel·la és fantàstic. Aquarel·la i totes les tintes, totes les tècniques aquoses. Un cop ho tenim tot mullat, o el deixem eixugar
al seu ritme o l'aixuguem amb secador. Jo, com sempre tinc pressa, l'aixugaré amb secador. Molt bé, ara ja l'hem eixugat, ja està completament sec i ha tornat a la seva posició inicial. Està completament pla. Aleshores, ara per començar a treballar amb l'aquarel·la hem d'entendre una mica com funciona. L'aquarel·la es pot treballar sec sobre sec, sec sobre mullat, mullat sobre mullat. D'acord? Són diferents tècniques. Una de les principals coses que hem de saber i que és molt útil practicar al principi és com fer una taca homogènia d'aquarel·la, que és una de les principals dificultats amb les que ens trobem, i és per aquí per on començarem. Vaig agafar un pinzell més finet, també d'AliExpress, i avui les aquarel·les que tenia disponibles són unes aquarel·les d'AliExpress, que també havia fet un vídeo por ahí, que no són aquarel·la, ben bé aquarel·la, són una mica entre aquarel·la i guaix, com a mínim és la sensació que em dona, però espero que em serveixin per fer la demostració. Com tampoc he pogut agafar el godet d'aquarel·la, la paleta d'aquarel·la, doncs tinc aquí un plat de postre, que també es pot fer servir, o una rajola blanca si teniu. Doncs a l'hora de poder fer un fons homogeni podem decidir dues coses. Si és una superfície molt gran, potser pot valdre la pena primer mullar una altra vegada el paper perquè estigui una mica humit, no mullar-lo i de seguida pintar, sinó mullar-lo i deixar que sequi una miqueta i mentre encara està humit començar a pintar tota la superfície, perquè això et dona més temps per pintar i no s'asseca tan ràpid la capa de pintura que estàs posant. Si el que anem a treballar són superfícies més petites, no cal tornar a mullar el paper, sinó simplement aplicar la pintura de la manera que us explicaré ara. Bé, doncs vaig agafar un color qualsevol i el que vaig a fer és posar suficient color per fer la taca que he de fer en el meu plat. Està una mica inclinat, segurament se'n caurà tot cap a un costat. Vaig agafar un color verd, per exemple. És que li he deixat les aquarel·les a la meva filla i ja me les ha embrutat. Tampoc tinc pipeta, si tingués pipeta mullaria una mica la pastilla amb pipeta per guanyar temps, però com ara no tinc la pipeta, doncs ho faré així. Agafo tanta pintura com puc per poder fer una taca una mica gran. També seria interessant que tinguéssiu un paper de proves. Vaig a buscar per aquí un paper. Aquí tinc un paper.
per aquí, un paper de proves. Bé, en el paper de proves provo el color. A veure si estic aquí. Sí. Si el color ja em sembla bé i tinc suficient quantitat per fer la taca que vaig a fer, ja puc començar. Agafo la pintura i vaig a fer un tros homogeni. Començo a posar pintura i el que he d'intentar és que sempre tingui acumulació de pintura allà on em quedo amb la pinzellada, perquè això em dona temps a continuar pintant sense que s'eixugui. No he de deixar cap tros, cap marge eixugant-se o estirant tant la pinzellada que quedi sec. Sempre he d'anar estirant aquesta pintura. Aquí no vaig a fer tot el paper, però vaig a fer un trosset perquè veieu que si jo vaig deixant aquesta acumulació de pintura, l'aquarel·la no s'asseca i la puc anar estirant i va quedant homogeni. Però si ara jo deixés de posar en un lloc pintura i s'anés eixugant, si volgués continuar per aquesta taca, un cop s'està eixugant ja em quedaria la marca. Ara ja la vaig a deixar per aquí. Vaig a estirar una mica més cap a baix, però aquesta banda ja la deixo. I aquí continuo sense, diguéssim, gastar tota la pintura que tinc al pinzell. Perquè si gasto tota la pintura que tinc al pinzell és quan es queden les marques. Ara ho veureu. Aquí segueixo, veieu? Tota aquesta acumulació de pintura la vaig estirant i així seguiria tant com volgués. Ara ja ho vaig a deixar aquí i un cop que ja he acabat i vaig arribar fins aquí, el que puc fer és anar estirant la pintura cap a un costat. I aquí, aquesta acumulació de pintura que em queda, agafo paper de vàter, que serà un dels nostres aliats a l'hora de pintar amb aquarel·la, rento el pinzell en el got, ara aquí no sé si surt, rento el pinzell en el got, l'aixugo bé en el paper i vaig absorbint aquest excés de pintura. Com més sec està el pinzell, més absorbirà. Com més acumulació hi hagi de pintura aquí, doncs més costarà absorbir-lo. Encara podríem anar absorbint una mica més, si volguéssim, però tampoc convé tocar-ho gaire. Així és com es faria un fons homogeni. Ara ho deixarem que s'assequi i després ja veureu com queda. Aquest seria la manera de que quedés tot llis i sense pinzellades, fent servir la tècnica de la gota. Què passa si no faig servir la tècnica de la gota i estiro la pinzellada molt? Ara suco aquí pintura i vaig a fer. Veieu aquí que comença a veure's, a veure si es veu, es comença a veure el poro del paper, la textura. Això vol dir que el pinzell se m'està quedant sec. Què passa si vull seguir pintant aquí? Que em quedaran les pinzellades marcades. És això que passa molt als nens i les nenes que pinten amb aquarel·la, que queden les pinzellades marcades. Per què? Perquè s'asseca molt i quan vaig a buscar més pintura i li torno a posar, això ja s'ha assecat i ja no es difumina. Per això no es pot estirar el pinzell, a no ser que ho vulguem fer a propòsit, però no es pot estirar fins que passa això. Vaig a fer amb un color més fosc perquè es vegi també el mateix. Vaig a agafar un color fosc . Aquí, quan comença a quedar, quan comença a quedar la textura del paper, això és el que farà que se'ns quedi les pinzellades marcades. Això, si volem com algo artístic, pot estar bé, però si el que volem fer és una taca o un fons homogeni, no es pot deixar, no es pot apurar tant el pinzell.
Què passa si m'equivoco quan estic pintant amb aquarel·la? Vaig agafar un altre color i vaig a pintar una taca petita. Estic pintant aquí i resulta que m'he equivocat. Què puc fer si m'he equivocat? Agafo el paper i de seguida trec la pintura. Hi ha colors com aquest que tenyeix molt de seguida i no es pot rectificar gaire. Però una mica sí que es pot esborrar. L'aquarel·la és una tècnica complicada, sobretot per això, perquè costa molt de rectificar i només es pot esborrar una miqueta. Anem a provar amb un altre color. M'he equivocat. Puc esborrar una mica, però no del tot. Puc insistir posant aigua amb el pinzell, buscar paper que estigui net, perquè si està brut encara podem tacar més, i intentar treure, però com veieu no es pot treure del tot. Bé, a l'aquarel·la el blanc és el paper. Això què vol dir? Que si jo vull aclarir un color, el que he de fer és posar-li més aigua. I que si hi ha alguna cosa blanca en el nostre dibuix, hem de reservar el blanc del paper. Amb màscara d'emmascarar, que és com una goma de color gris, que ara no us puc ensenyar perquè no tinc, o simplement, quan estem pintant, no pintar allò que vulguem que sigui de color blanc. Per exemple, tinc aquí un color que és fosc. Bueno, més aviat fosc. El poso en el plat i si agafo tal com està, pinta així. Si jo el vull aclarir, posaré més aigua. Puc descarregar la quantitat d'aigua que jo vulgui en el paper perquè no se'n facin molts vessals i ja veiem que queda més clar. Vull que sigui més clar? Més aigua. Quan estem treballant amb tanta aigua, descarreguem pintura, si cal. Més clar? Més aigua. Vull que sigui més clar? Una altra vegada. Més aigua i descarrego una mica aquí. I així podem anar aclarint. Si vull que sigui més fosc, doncs menys aigua o, en el cas que sigui necessari, enfosquir amb altres colors. Si he de fer un dibuix en el que he de reservar cosetes de blanc, doncs en aquest cas es tractaria d'anar esquivant les coses que siguin blanques, s'han d'anar esquivant i no pintar-les. Això és una manera, si no tenim màscara d'emmascarar. Així aniríem deixant les reserves de blanc. També un truc és amb un plastidecor blanc. Amb un plastidecor blanc es pot pintar en blanc i allà on has pintat, amb l'aquarel·la a sobre no agafa, llavors no pinta. Aquí podreu veure el que passa amb el plastidecor. Anem a agafar un altre color per anar variant. Veieu com allà on he pintat en plastidecor
no cobreix. Aquest xulo. Vale. Què fem quan volem pintar per capes? Doncs, per exemple, aquí que tenim aquesta superfície ja llisa, si li vull donar una altra capa més fosca, per exemple, d'un altre verd més fosc, agafo el color i li dono la capa a sobre. Anem a fer un trosset. I aquí tindríem una capa a sobre. És una manera de treballar. Una capa sobre una altra capa. Després, quan s'aixugui, podríem fer una altra capa. Els difuminats. Com es fan els difuminats? Bé, és una mica complicat de controlar perquè s'ha d'anar afegint aigua, per exemple, si tenim un color i el volem anar aclarint, a la vegada que el difuminem, no? El volem anar aclarint, s'ha d'anar afegint aigua i s'ha de controlar bastant perquè si ens passem d'aigua queden ramificacions. Mireu. Aquí tinc un color i el començo a aplicar, a veure per on estic, aquí. I anem fent això, la tècnica de la gota, perquè no se'ns aixugui. Anem posant aigua per anar aclarint, però ha de ser una cosa constant, perquè si es comença a secar i li posem aigua, llavors hi ha com unes transferències de pintura i d'aigua que queden una cosa que recorda una mica, no sé, uns ventalls, unes palmeres. Una mica el que ha passat aquí al tocar-se una pintura amb l'altra, que encara no estaven seques del tot. Jo, si vull anar aclarint, vaig posant més aigua, però s'ha de ser constant. I tot i així, a vegades ens passa que hi ha aquestes ramificacions. Més aigua, eixugo per no carregar molt, més aigua, eixugo i així vaig degradant. Més aigua, eixugo i puc anar degradant fins al blanc i freno aquí. Això seria una manera de difuminar o de degradar. Si faig una línia, per exemple que he posat una ombra en algun lloc i no vull que quedi tan marcada, que la vull difuminar, poso aigua, eixugo i difumino. I què passa si posem dos colors? Vaig agafar una mica més de color. Mentre no estan secs, un al costat de l'altre. Això és una cosa que hem d'anar molt en compte, perquè normalment si hem pintat una part hem de seguir pintant per una altra banda per evitar transferències de pintura mentre encara s'estan eixugant. Vale? Jo aquí estic posant un altre color, tinc aquí aquestes dues taques. Si no es toquen no passa res, però si es toquen què passa? Es veu? Mireu. Veieu aquestes ramificacions? Això és perquè hem juntat dos taques de color que encara estaven humides. Com més humides estiguin, més s'escamparà una pintura amb l'altra. Per això, quan estem pintant, si no volem que passi això, hem de pintar una taca en un costat i anar a pintar una altra taca en una altra banda, perquè no es puguin tocar. O deixar sempre un espai. També ens passa alguna cosa semblant si volem fer una taca a sobre d'una altra per treballar per capes i encara no està seca del tot. També hi haurà aquestes transferències de pintura. Bé, doncs una mica això són les coses que hem de tindre en compte quan comencem amb l'aquarel·la. Practicar la taca homogènia, practicar
les capes, les reserves, si tenim mascarar, si no reservant, si no el truc del Plastidecor, que també queda bastant bé i és fàcil, vale? I sobretot acostumar-nos a que hem de planificar com pintem perquè no ens passin aquestes transferències d'un atac a l'altre. Recordar que, com el blanc és el paper, sempre, si volem que un color sigui clar, li hem de posar més aigua perquè es vegi més el paper. I si és més fosc, menys aigua o enfosquia amb un altre color. Ja sigui complementari, Prússia o negre, si a algú li agrada enfosquiar amb negre, però ja sabeu que el negre embruta els colors. Vale? Fixar el paper i sempre que la primera capa d'aigua sigui només aigua perquè quan s'abomba el paper no hi hagin acumulacions de pintura a les zones més baixes. Bé, doncs això és tot per començar. Practiqueu aquest estiu i quan ja us tingueu una mica de pràctica de la taca, del pincell, de les càrregues d'aigua, de com descarregar l'aigua amb el paper de vàter, de com rectificar un error, ja veieu que és difícil. Quan practiqueu una miqueta aquestes cosetes, doncs ja us podeu llançar a fer alguna obra figurativa, per exemple. Bé, doncs fins aquí aquest tutorial, espero que us hagi agradat. Si teniu qualsevol dubte, doncs ja sabeu, m'ho dieu. Vale, bon estiu!